Bona tarda. Bona tarda. No sé si ets molt ciclista, però ara fent un símil, estaríem al Tour, ara vendria etapes de Pirineus, perquè és la Pobla, Espanyol B, Ascó. Sí. No sé si farà rotacions, si plantejant el partit de demà contra la Pobla, penses també en aquests dos? No, al final penses només en el partit de demà. Sí que és cert que després tens els altres dos, però hem de ser conscients que el primer partit que tenim i el que hem de guanyar és el de demà. Sortiran els jugadors que estan millor físicament i mentalment per intentar treure els 3 punts. Quines són les virtuts de la Pobla i quins són els defectes que vols exprémer per treure els 3 punts? Bueno, és un equip que juga, o ha estat jugant 4-4-2 durant tot l'any, sí que han canviat d'entrenador aquesta setmana, va seguir mantenint el mateix sistema, el que ha canviat jugadors, per Raiko a l'extrema esquerra, per el Punta, Ivan Vidal també, que són jugadors importants, i després veurem el que fa. No, tampoc sabem exactament com pensa l'entrenador, perquè no el coneixem el suficient. Crec que és un bon equip, que la part de dalt té molt bones individualitats, i darrere, al final, si no encaixen gols, també és que estan fent bé les coses. O sigui que serà complicat, que es tancaran, que són ràpids, que haurem d'estar molt bé per poder guanyar. L'equip arriba després de 3 victòries consecutives, a veure si podem fer un poquet. Hi haurà molts canvis respecte a l'11 que tan bon resultat va donar davant del Sant Feliuell? Bueno, al final els canvis seran els que hi haurà. No sé exactament quants, perquè al final queda un entrenament avui també. Hem d'acabar de recuperar gent, a veure com estan, i veurem. Al final, sempre ho he dit, és una plantilla de 20 jugadors que tots tenen capacitat per jugar i tots tenen la qualitat per fer-ho i s'ha de veure. Al final, si és una setmana de 3 partits, doncs si un jugador que no ha participat l'últim partit ho ha de fer, ho farà de la millor manera segur. El criteri de la moneda per saber qui serà el porter, ho dic per nosaltres, no ho dic per tu, no funciona. No, segueix tirant la moneda perquè al final jo sé qui jugarà dels dos, però fins a l'últim moment ells tampoc ho saben, o sigui que no entrarem mai res. Però Aliago està posant molt difícil. I Sergi quan ha jugat també, no? Ja, però últimament està més Sergi. Sí, perquè ha jugat a Aliaga. I quan abans de jugar a Aliaga jugava Sergi era el mateix. O sigui que estic molt tranquil amb el tema de la porteria, ho vaig dir des del dia 1, que estic molt content amb els dos. Un té unes coses bones millor que l'altre i l'altre d'un. O sigui que el bo és que competeixin bé, que treballin fort i que siguin positius per l'equip. Marxem, que ja arriba al rec. Baixes per al partit de demà. Lo de la porteria ho farem a moneda, però a veure si tenim una mica més sort i encertem els altres. Seguim amb les molèsties del Dani, que hem d'acabar de veure el que té, i després poc més. Al final sí que hi ha alguns cops, algun jugador que s'ha de posar al to, però bueno, al final hi ha 19 disponibles i veurem.